Volem resoldre el sistema d'equacions pel mètode de reducció. En aquest cas el que voldrem és multiplicar tots els termes de les equacions per un valor, de tal manera que puguem reduir l'equació, és a dir, eliminar una de les variables i quedar-nos només amb l'altra. En aquest exemple veiem que tenim la primera equació, que si la multipliquem tot per menys 2, l'objectiu és reduir la x, és a dir, la primera equació ens quedaria menys 6x, i la segona, si la multipliquem només per 1, tindríem 6x. És a dir, el que volem aconseguir és que els termes siguin iguals, però amb el signe contrari, perquè al sumar-los es puguin eliminar. Agafem la primera equació, la multipliquem per tant per menys 2, i la segona la multipliquem per 1, és a dir, la deixem igual. Si ho fem, aquest menys 2 multiplica a tots els termes, perquè l'equació sigui equivalent. Si ho fem, tindrem menys 2 per 3x, quedarà menys 6x, menys 2 per 2i, menys 4i, i a l'altre costat de l'igual, menys 2 per menys 3, 6, aplicant la regla dels signes. La segona equació la deixem igual, l'estem multiplicant per 1. Com veiem, tenim la primera equació amb un terme que és menys 6x i la segona equació el mateix terme però amb el signe contrari. D'aquesta manera podem reduir les equacions sumant els termes semblants, és a dir, que tenen la mateixa part literal, les mateixes lletres. Tindrem terme a terme, els termes que tenen x, que els sumarem, els termes que tenen i, que també els sumarem, i a l'altre costat de la igualtat els termes independents que també els sumarem. Si ho fem, veiem que els termes amics s'anul·len, es redueixen, els termes amics els sumem, traiem factor comú, menys 4i menys 5i, i els termes independents també els sumarem, 6 més 12. Operant, ja podem resoldre, ens quedarà menys 9i igual a 18. Procedim a aïllar la i, passant el menys 9 que està multiplicant a l'altre costat dividint, i ens quedarà que la i és igual a 18 dividit per menys 9, és a dir, menys 2, que és el valor de la i. Finalment, el que haurem de fer és trobar l'altra variable, la x. Per fer-ho, tornem a les equacions originals. Per exemple, a la primera equació podem aïllar la x, que serà menys 3, que el terme 2i el passem a l'altre costat amb el signe canviat, i tot dividit pel 3 que està multiplicant a la x. Com ja havíem trobat el valor de la i, l'únic que haurem de fer és substituir el valor trobat en el seu lloc, i ens quedarà menys 3, menys 2 per menys 2 dividit per 3. Operant, menys 3 més 4 dividit per 3, és a dir, 1/3, que serà el valor de la x. Ja tenim, per tant, les dues solucions del nostre sistema, x igual a 1/3 i la i igual a menys 2.